Que va vergonya. Gracias. Muy bien. ¿Qué va? Es que me te la puerta. Ha tomado un café, va. Crec que se donen tots els ingredients per a que d'una banda el món de l'esport de la pilota, pues, tinga aquesta merescuda festa i per una altra banda els aficionats, no? Els valencians que vulguin arrimar-se a la plaça de l'Ajuntament, pues, poder disfrutar també d'un gran espectacle esportiu. No? Estic segur que l'oratge ens va acompanyar i seran molts, no, els valencians, i com no, també molts els turistes, no, que durant aquests caps de setmana pues, visiten la nostra ciutat, tindran oportunitat de conèixer un dels esports que ens identifica, no, en aquest cas, als valencians. Avui estem en un dia molt senyalat per a la pilota, és el dia que tots els anys celebrem i fem una crida a tota la societat valenciana i celebrem el dia de la pilota, que és el dia d'exaltació al nostre deport autòcton. I simplement comentar-vos un poc enguany en què va consistir. Hem fet uns xocotets canvis. Va haver uns tallers per a xiquets, després va haver una partida entre les xiques de raspall, també va haver una partida de deport adaptat, després s'entregaran els clàssics trofeus que s'entreguen a totes les escoles més destacades i jugadors o gent de la pilota que la federació any a any creu que deu de tindre un reconeixement. I per últim, enguany, no anem a fer la tradicional partida de llargues, sinó que en col·laboració amb l'empresa Valnet, que així tinguem a Freddy com a representant, anem a fer una partida de professionals de joc al carrer, que és el que tota la vida s'ha jugat en València, el que un poc els falleros practiquen en València. Estem així per a presentar, com dia tant el regidor com el president de la federació, el dia de la pilota, que pot ser l'ensenya, l'emblema, potser, o el punt de referència de tot un any de lo que se fa al llarg de la pilota, però que no és l'únic, evidentment, que se fa. Tots els que estem així coincidim moltes vegades en diferents competicions de les diferents modalitats de pilota i el que volem replegar en aquest cas, en el Dia de la Pilota i celebrar és el recolzament de les institucions, del pressupost de la federació, dels clubs deportius, de les escoles i de tantíssima gent que en molts casos de manera voluntària i altruista col·laboren i fan que la pilota tingui una major difusió dia a dia en tota la comunitat valenciana i en tota la província i en tots els pobles i ciutats del nostre territori. La veritat és que és un dia de festa per a que puguem celebrar com dia tots aquests aconteciments, reconèixer figures emblemàtiques de la pilota, reconèixer el treball d'escoles o de clubs i les seues trajectòries i un moment també per a continuar d'alguna manera reivindicant aquest esport i reafirmant el compromís de les administracions públiques en treballar i lluitar i defensar i recolzar encara més la pilota, encara que són moments complicats, però que d'alguna manera sapiguem entre tots que estem tots en el mateix barco i que tots anem a treballar i a lluitar perquè això continuï i que siga cada día algo más importante. Es un homenaje a la pelota, no solamente tiene un significado histórico y un significado tradicional, sino sobre todo tiene un significado de homenaje a la pelota, precisamente porque es nuestra seña de identidad, es nuestro deporte autóctono y es un reconocimiento a su significación, a su trascendencia, a su importancia y precisamente por eso estamos aquí, las administraciones públicas, estamos todos los implicados en lo que es el mundo de la pilota, precisamente para respaldar a la pilota, para rendirle homenaje y para expresar una vez más nuestro compromiso de apoyo, de lucha, porque este deporte siga difundiéndose, porque este deporte cada vez tenga mayor importancia, mayor arraigo en nuestra comunidad, que ya lo tiene. Es un deporte con un gran arraigo popular, es un deporte que se juega en las calles, que se vive día a día y que todos conocemos y además compartimos la pasión por el mismo y nos sentimos extraordinariamente orgullosos.